El govern demanarà a la Comissió Nacional de la Competència que vigili els preus en el transport de mercaderies. A partir del dia 1 de gener, les navieres han de complir una normativa internacional que els obliga a fer servir un combustible amb menys sofre, menys contaminant, però, en canvi, més car. Baleària i Escomar, de fet, han comunicat als transportistes que pujaran els preus, però el govern defensa que no es pot mesurar encara quina serà la repercussió directa. La mesa del transport marítim també ha acordat fer un front comú amb altres territoris insulars per demanar a Brussel·les ajuts específics. També es demanarà a Madrid exempcions en les taxes portuàries. És necessari que el govern d'Espanya i que la Unió Europea en els territoris insulars que estem lligats únicament en el transport marítim per transportar les mercaderies tinguin ajudes específiques.